Digue, digue, raconte-me l'histoire di Tres da Mojana. Per primera vegada vaig creure en la meva voluntat per damunt de tot. Sentia ben cert que el pit se m'escalfava tot absorbint aquell aire fred de l'alta mar. La proa que partia l'aigua, el clapoteig de les onades a les costelles del navili, el cop intermitent, monòton de la maquinària, crearen tota la nit al meu entorn una gran harmonia. Jo escoltava el mar, esguardava l'horitzó blavís, el cel amarat de la celestia, i tot ho trobava bell, amical, prometedor. El meu estat no era el feble embadaliment. Era una força de contemplació, de penetració que em feia prendre possessió del món. Domènec Guansé. En la seva evasió no el guia, però, cap propòsit concret, i és impel·lit per ideals i sentiments contradictoris. Tan aviat significa per a ell una renunciació a la seva primitiva vocació d'artista com un desig imprecís, poc formulat al principi, d'extreure'n una lliçó, una experiència que madurés el seu temperament, que el fes més comprensiu i lúcid. A poc és d'aquesta idea de la que més s'enamora. Cap experiència no li doldrà si pot augmentar el seu coneixement de l'home, en profit del seu art d'escriptor. Vol arribar així al fons del dolor, de la misèria humana. S'havien, doncs, evaporat momentàniament les boires del nord. Literàriament m'havia conquistat la llum. En saber que el poeta Mistral era viu damunt la terra de Provença, m'entrà un apassionat desig de visitar-lo per tal de dir-li el meu agraïment. Com abans hauria volgut anar a postrar-me als peus de Goethe si aquest hagués estat en vida. Frederic Mistral és el poeta provençal. Va néixer a Mallana el 8 de setembre de 1830, al departament de Bouches-du-Rhône. Provenia d'una família de terratinents establerta a la Provença des del segle XVI. Mistral va escriure en neoprovençal, un llenguatge literari conforme a un estàndard de puresa. Per aquest propòsit va estar durant molts anys compilant-lo en el Trésor du Félibrige, un diccionari del provençal francès publicat pel Félibrige, una societat literària que el mateix Mistral va fundar amb altres escriptors decidits a revitalitzar la llengua provençal. Félibre fou creat per Mistral l'any 1854, tret d'una cançó popular, amb els 7 felibres de la llei, segurament una mala interpretació de Sefer, llibre de la llei de la Torà. Jo, l'apassionat de russos i escandinaus, vaig adonar-me que si aquests m'havien enriquit de problemes transcendentals, d'idees, Mistral venia a parlar-me al cor. Era una veu de la meva sang. Mistral era un poeta èpic i líric. El seu treball ve determinat per la Provence, no només en el llenguatge, ans també en el contingut i el sentiment. La Provence és la veritable heroïna dels seus poemes, i els poetes catalans van estar amatents per la història compartida i per l'intent de recuperació social de la llengua. Fraires de Catalona, escoltats! Nos han dit que façais per avau reviure i resplendir una dei rampau de nostra lenda. Fraires, que lo beu temps escampessa i blacins, solei olivas i lei racims, de vostre xant, cola e valenga. Germans, quan brindareu per la nació, penseu en els germans de Catalunya. Pareu l'orella envers la terra llunya i oireu nostres crits com un ressò. Els seus esforços de restablir el provençal van rebre el suport de l'Acadèmia Francesa i l'Institut de França. L'any 1904 rep el Premi Nobel. El 25 de març de 1914 mor a Mallana. Jo, que aleshores ignorava els clàssics, gràcies a Mistral vaig tenir per primera vegada la revelació d'un altre art i una altra concepció de la vida. Tot jo, després d'haver llegit Mireia, volia viure sanament, bellament, com un fill del sol i no pas de la boira, del fred i de la humitat. No era pròpiament de la vida dels pagesos, aguacers, pastors i pescadors que jo volia viure. Era l'ànima clara i forta del poeta que jo hauria volgut fer meva. Domènec Guansé. L'evasió era també una mort, una manera de desfer-se del tot del llaç del passat. I alhora una resurrecció, la purificació per a una nova vida.
Les idees de l'època, l'individualisme, l'anarquisme romàntic flotant aleshores en l'ambient, devien ésser un adob excel·lent per nodrir els seus propòsits. Aniria, doncs, a Provença pel camí de Marsella, on desembarcaria. Veuria el gran poeta. I després aniria a París, al centre del món, estel de camins on veia obertes les 1000 rutes ideals i materials de l'aventura.